fem una sessió d'aquestes fantàstiques en les que precisament es basa la idea del Gastropirineus. Cuina en directe, producte de temporada, producte sobretot de territori i restaurants i gent d'aquí que estan fent cuina d'aquí. En aquest cas, i aquesta tarda, tenim un altre exemple del que hem parlat en el seu moment, de cuiners que representen col·lectius i que porten el seu producte. Teníem el Josep Palau, la Montse Palau i l'Oriol Pallarès, de Casa Masover i d'Espallarès, que ells venen del col·lectiu Àpats Pallars. D'ahir faran uns plats, i en parlarem, d'uns productes, el corder i la vedella, del territori. I aquest és l'exemple que hem anat aquests dies també coneguent. Col·lectius, representants de col·lectius, gent que crea sinergies, que s'ajunten per fer plats i bàsicament, sobretot, en aquest cas, de tardor, de temporada i de la seva comarca, del Pallars. Suposo que ja teniu... Perdó? Que ja teniu el micro en marxa. Benvinguts. Merci. Quin plat presentem aquí? Bueno, empezarem fent una hamburguesa de corder xisquet, que tenim una carn picada. Empecem ja directe, així? Sí? No, perquè la gent conegui el plat. El presentem només. Vale. Empezarem fent una hamburguesa de corder xisquet. La carn picada l'han fet del crostó del corder. Aquest corder xisquet és de la vall de Manyanet, del Pallars Jussà, la part nord-oest. És d'un productor que es diu Antoni Bertran. Incidiré molt amb el nom del productor perquè estem treballant des de fa un any i mig amb revaloritzar el que és el corder i les carns i posar-hi nom i cognom, perquè ens trobem moltes vegades que parlem de vedella, corder i no sé què i no sabem d'on és, i incidiré bastant a esmentar-ho. L'Antoni, com us deia, està al poble de Benés, només és ell, l'única família que hi ha, per tant aguantar un poble és una obra social, parlar d'ell perquè creiem que ho hem de fer. La farem amb una amanida d'espinacs de l'hort i unes xerris que hem portat i acabarem parlant, ficant-hi a sobre una mica de formatge tou de Casa Mateu de Sur, que premiat i segur que el coneixeu. Molt bé, doncs producte del territori, gent del territori i a més un plat d'aquests que va amb la línia del que aquests dies estem intentant aquí donar-vos a conèixer a tots amb la seva singularitat i particularitat. I després de Cal Get i del Tiró d'Alp tenim el David Ruiz i la Marta Martínez que ens porten un altre d'aquests productes que per la seva diguem-ne complexitat, ara no perquè tenim l'ajuda tècnica, però Déu-n'hi-do la feinada que porta, que és tan interessant en el sentit que estem parlant de carn, estem parlant de producte i de cuina també de territori i temporada. Explica'ns una mica el plat que fareu, o qualsevol dels dos. Ells venen també en representació de cuina pirinenca. Bona tarda. Avui farem un gerret de vedella ecològica de la Cerdanya, de Cal Grauet, glacellat. L'acompanyarem amb una parmentia de naps, que és el producte de temporada hora estrella de la Cerdanya, amb unes xips de naps i una crema de boniato, un altre tubercle de temporada. Molt bé, doncs no és cap concurs, ja podeu començar l'acció, que aquí la dinamitzarem i prepararem amb tota la gent que hi participa una mica encara més a fons per parlar del producte. Aquí, en aquest cas vostre, és interessant i important parlar del corder i de la vedella com a dos productes que teniu i porteu del territori, encara que d'aquí es faci un plat, no? Bueno, farem, al transcurs de la demostració farem dos plats amb corder i una amb vedella bruna. Incidirem bastant també en el que són les races autòctones perquè trobem que potser no se'n parla prou als Pirineus, moltes vegades és el concepte genèric, però si voleu podem empezar. Aneu fent que el càmera ja està a punt i aquí el que val és l'acció. Aleshores, del corder i la vedella, alguna particularitat a part de fer-ne país i fer-ne nom? El que és el corder xisquet es caracteritza perquè és un corder de muntanya que pastura sempre i llavors ens aporta. Clar, estem parlant d'un corder que ha anat sempre amb la mare, pasturant fora, aleshores no ha menjat apenes pienso i llavors ens trobem una carn molt gustosa, no cal fer-la molt en aquest cas. El que estem intentant amb la col·laboració del Teu Gust Aliments del Pallars, que és el Departament de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Tremp, és revaloritzar el corder perquè
ens trobem que sempre l'acabem fent a la brasa i si no sí. fem a la brasa no ho sabem fer, no? No, i les parts, igual que vam parlar en el seu moment del poltre i de la vedella, les parts que no són tot costelles pel pis o espatlla, també són no només molt bones, sinó que tenen un grau de culinari que són molt adaptables a molts plats, no? Claro. Molt bé. De moment no m'estic. I en el cas del gerret de vedella, la vedella ecològica, m'explicàveu de Cal Grauet. A la Porto. També estem parlant de vedella amb noms i cognoms. Això està molt bé perquè, igual que ho fem amb els formatges, igual que ho fem amb el vi, amb l'oli, doncs a poc anem coneguent. Aquí tenim aquest. Aquí tenim la vedella, ja ha arribat. Aquí tenim el tros de vedella. El tros de vedella. Molt bé. Llavors tenim un gerret de vedella de 4 o 5 quilos, vedella ecològica del Pirineu, dels nostres productors de proximitat, dels que estem molt orgullosos. Què hem fet amb aquest gerret? L'hem polit, l'hem rentat i l'hem macerat amb sal i sucre, el 80% de sal, 20% de sucre, durant 8-12 hores màxim. L'hem tret del marinat, l'hem netejat i l'hem basat al buit amb oli, herbes del Pirineu, farigola, romaní, ginebró, i l'hem cuit al vapor, una cocció a baixa temperatura, 70 graus, 24 hores. El tenim aquí. A partir d'ara anem a glacellar-lo a un font moreno, un font fos de vedella, fet amb 4 o 5 quilos de retalls de vedella, daurats, carrota daurada, ceba daurada. Hem mullat, l'hem cuit durant 3-4 hores, l'hem colat i l'hem reduït fins a textura de demi-glaç. I ara començarem a mullar el gerret al forn fins que faci una crosta daurada, cruixent i molt gustosa. Aquest gerret que sé que en Jordi ha col·laborat amb el sentit tècnic. Evidentment estem parlant d'una peça que necessita moltes hores de cocció, necessitava molt de temps i que ara tècnicament es pot resoldre amb aquests aparells d'última generació, encara que sigui aquí, com que ell és el tècnic del forn. Després, qui vulgui conèixer particularitats del forn, igual que ahir, podem fer una sessió només parlant del forn o dels forns. Molt bé, doncs el Josep, la Montse i l'Oriol ja han començat, si voleu explicar-nos una mica, mentrestant, el format del plat. Una mica el format del plat seria... I sobretot la part simpàtica que amb cada carn feu una cosa diferent, no? Sí. Que és això que també se li treu més bon profit. Amb el primer cas, el que volem fer amb l'hamburguesa aquesta és acompanyar-la d'una amanida d'espinacs que els he collit aquest mateix matí de l'hort. Han fet una base de mermelada de ceba amb una mica de vi del vinyer, d'un celler que tenim al Pallars Jussà, un dels 7 que tenim. Llavors unes tomates de l'hort, l'amanida, i acabarem amb l'hamburguesa. L'amanida l'hem amanit amb una ratafia de codony. Interessant, ahir que parlàvem de les ratafies. Sí, és que el Pallars Jussà som una comarca, jo crec que la més afortunada del Pirineu, perquè tenim olis, tenim vins, tenim licors tradicionals de molts anys i productors de mel, tenim quasi de tot, vull dir que tenim molta sort de poder cuinar amb ells, no? Vaja, com a territori gairebé que sou autosuficients, no?, per el que estàs explicant. La ratafia de codony, molt interessant. La propera vegada que vingui en Pep Noguer li farem tastar. Li farem tastar perquè ens havíem quedat amb les ratafies clàssiques i tradicionals. Per tant, aquí tindríem el formatge aquell que dèieu, no? Sí, un formatge de surf. És un formatge tou de surf, potser l'únic que ens faltaria una mica de salamandra perquè es desfés una mica, potser, no sé si tenim efecte salamandra aquí o no. No gaire. Sí? Sí, també. També, si aquest forn... Però potser ens baixarà molt, potser. Ara ja estan ells. Se'ns baixarà molt. Hi ha de tot, hi ha de tot. Sí? I mentrestant hi ha una part que ens havíem no deixat, sinó reservat, que amb el cuina es parla així, reservat, que ens explica la Marta que en el gerret hi acompanyeu diverses coses que serveixen de guarnició, fetes també en producte del territori, amb el nap
i el moniato. Exacte. Entendré que els naps doncs, són... El nap, com el Parlant de nap- Cerdanya i d'Alpi Exacte. i de G, no podem pas parlar de naps de gaire lluny, no? Em Exacte. sembla que Nap de parlem del Cerdanya. tall tendre, com a mínim. És un nap de G, que li hem donat 3 Ah, de G. elaboracions. Sí, senyor. O sigui, que no és de tall tendre, és No de és de G. tall tendre, aquest Que és té de una G. DO pròpia? No, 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 no. va. Però bueno, en aquest cas hem fet 3 elaboracions, que una seria uns naps glacejats que acompanyarien, que va molt bé per qualsevol tipus d'àpat festiu i sobretot el tiró amb naps i tot això, Sí. doncs, bueno, doncs podríem fer un acompanyament una mica més diferent, si més no. I després hi hem fet unes xips per donar-li un toc cruixent també amb el nap, que hem d'anar molt de compte que no se'ns cremin perquè després el nap ja és un toc amargant, si ens crema tenim el doble d'amarg. Que és simplement tallar-lo amb la margolina, es pot blanquejar prèviament i llavors doncs, el fregim. Per fer el parmentier de naps doncs, tenim uns naps ja cuits i una patata que hem escalivat prèviament i llavors doncs, la treballarem amb un xic de mantega i una mica de brou d'au, a la Thermomix en aquest cas, i el mateix amb el moniato. S'han portat la Thermomix i tot, eh? Home, sí. Per tant, amb els dos casos, i seguint amb la línia, a mi m'agrada molt perquè molta gent ni s'ho havia parlat, ni s'ho havia dit, cada comarca o cada col·lectiu o tothom ha fet la seva, diguem, aposta per la presentació. Sempre parlem de producte del territori, bàsicament del territori, coses molt tradicionals, aviam, al final és posar-hi la versió moderna, i amb incorporacions d'aquests tocs del nap, el moniato, en el cas vostre del formatge i els espinacs, que no deixen de ser aportacions una mica ja més de disseny d'última generació, però són productes bàsics. És el que s'havia fet, en el fons Exacte. és el que s'ha fet sempre tota la vida, però posat una mica més al dia, no? Vull dir, el corder amb un formatge d'ovella doncs és el que lliga millor. Ja, si us hi fixeu, l'hamburguesa està un puntet crua, tenim tendència a menjar el corder, tenim tendència a menjar el corder sempre una mica cuit o massa cuit i al final ens queda un punt ressec. Si ens anem acostumant a fer-lo una miqueta menys, veurem que ens va millor. Per tant, això és 100% corder, Sí. 100%. O sigui, El formatge i l'hamburguesa. la pròpia grassa, tot ella, per mantenir això, per la textura que tu dius que s'ha de mantenir. Bueno, és mantenir No, interessant, perquè el que dius és veritat, per defecte molta gent, el corder, el fa més que la carn de vedella i fins i tot que la de porc. Per tant, és bo explicar que quan es tracta d'un corder com aquest, doncs es pot menjar una mica més cruet, més melós, i queda molt toc de formatge. melós i amb el formatge, ara perquè no s'ha acabat de fondre del tot, però una miqueta més fos, llavors fa una combinació molt bona. A última hora, un d'aquests focus podria servir de gratinador. Quasi bé, Aquest quasi matí, bé, aquest perquè- matí hi havia un senyor que tenia aquí la tripa de bacallà i amb aquesta escalfor se li estava se li va desfer, O sigui que no, tenim els recursos. I Continuem. digues, Anem pel el següent. Bueno, els que ens seguiu pels xarxes socials, el diumenge ja vam fer una mica la mise en place, vam fer els deures i vam desossar aquest braó. Bueno, és un dels que... així es veu millor. Vale. Això és un braó de corder que normalment molta gent l'acaba ficant al caldo i nosaltres l'hem cuinat i bueno, farem un plat amb ell. Està cuinat al buit, no l'hem cuinat a baixa temperatura, simplement l'hem cuinat a 2 hores a uns 90 graus per tal de després arribar aquí a tindre aquestes gelatines, aquests sucs que ara ens aniran perfecte per fer una salsa, per acompanyar-lo, vale? I ara simplement el que farem amb aquest xai, quan el traiem del forn, el que fem és prensar-lo per aconseguir aquesta textura plana i ara simplement poder-lo marcar, que si voleu podem anar fent mentrestant i així anem avançant. Vale? aquesta part també, ja per explicar-ho a la gent que la conegui, no és d'aquelles que surt sempre, en el sentit de que no és la més popular, però són carns molt gustoses. Sí, estem parlant d'una carn que amb gust en boca és molt tendra, molt melosa, quasi bé després d'aquesta cocció quasi bé se'ns desfarà i el que farà que estigui brutal. Vale? El que en aquest cas han fet, el que farem amb les gelatines aquestes, portem uns quants camagrocs secs perquè intentem aprofitar tot allò que anem collint, però clar, ens trobem que hi ha èpoques punta que potser tenim massa bolets excedent i no sabem què fer-ne. Llavors, últimament el que estem cuinant molt, estem aprofitant, els estem assecant i estem cuinant molt amb ells perquè ens aporten molt gust, molt sabor
els haguéssim pogut ficar aquí dintre, vull dir, molts cops els cuinem aquí dintre. I ja els tens amb el sabor impregnat. Sí, el que passa que allò estem parlant del camagroc, que és un bolet que si alguns el coneixeu és fort, dona molt gust, i llavors el que farem és ficar-los ara, s'hidrataran amb la mateixa salsa, no? Bueno, doncs ho farem en dues parts, no passa res. Farem primer el corder i després fem la salsa. Molt bé, doncs mentre es va fent el corder i el camarocs, seguirem vetllant per en David i la Marta, pel gerret. Parlem una mica també de la carn del gerret, que evidentment, com que l'aspecte és molt pompós, parlem de la carn, parlem del moll, parlem com a peça. Clar, no sempre el veiem així, moltes vegades es veu tallat, una mica com si fos un morcillo, el ossobuco que tothom coneix, però bàsicament la peça gran és aquesta, que fet entera suposo que deu ser... És molt melosa, és una carn dura en principi, perquè és un muscle que treballa molt, la cuixa, molt gelatinosa, però que s'ha de cuir durant molt de temps per agafar aquesta tendresa, però és molt gustosa també, és una peça molt agraïda. I vam escollir aquest plat perquè la vedella o la vaca és un animal domèstic representatiu de la muntanya, del Pirineu, la vedella i poder el cavall també, i avui parlarem de tots dos. I vam pensar que era un plat molt adient per aquest dia. Perfecte, doncs tenim aquí el gerret, amb aquesta versió autèntica, o sigui, tota la peça entera. Rústica, no? Jo per això parlava del moll de l'os, perquè també és interessant, el que li agrada escurar. Avui no sé si arribarem fins al moll de l'os. Però en qualsevol cas sí que és important fer un control molt, en aquest cas, molt permanent de la cocció perquè quedi igual de dins que de fora, perquè és bastant gruixut. Sí, això trigarà una estoneta. Ha d'arribar l'escalfor i la cocció dins sense cremar ni ressecar-ho de fora. Això no sé com ens ho feien abans, però avui em sembla que ho teniu bastant per mà, no? Sí, els forns aquests ajuden molt. Cuina tradicional amb forns d'última generació i Thermomix. Això està molt bé, perquè al final... Són grans ajudes a la cuina. El mateix de les xarxes. Hem de fer servir les ajudes i la tecnologia per fer-ho igual o millor. Estàvem preparant els guarniments. Sí, ara aquí ja tindríem els naps glacejats, que com veus queden molt duradets, molt macos, alhora que estan ben cuits i aporta molt de sabor a la mantega. També s'hi pot posar un pèl de... Jo hi he posat un toc d'aigua només perquè s'homogenitzi tot, però també ho podríem haver fet amb una mica de vi blanc. I ara ja tinc preparada la parmentier de naps per quan en David ho tinguem a punt, doncs serà escalfar i llestos. Doncs entre el Pallars i la Cerdanya i el Pallars... Ara anirem per acabar el que és la salsa aquesta, com veieu, si vols. Per tant, hem hidratat els bolets amb el mateix suc i gairebé el greix del propi corder, no? Exacte. I ara el que farem, l'acabarem amb una mica de mel de romaní, de Cal Portaler. Cal Portaler són una parella jove que estan a Claverol, fan oli, tenen casa de turisme rural, tenen el Parc dels Olors del Pallars Jussà i ens fan aquest magnífic oli que estem fent servir durant la demostració i la mel aquesta també, són apicultors i també han decidit portar la seva i cuinar amb ells. Així, d'aquesta manera potenciem els petits productors. Ahir vam fer molta bandera, cada dia n'hem fet bandera. Evidentment són els que s'han d'ajudar i qui millor per fer-ho vosaltres. Aquí hi ha una roda que a vegades la gent que viatja, quan dic viatja vol dir pel territori, hi ha els prescriptors, el petit elaborador necessita algú que el representi que faci d'aparador, que en aquest cas sou vosaltres, perquè si algú ve al restaurant i li expliques com s'ha fet, li descobreixes bàsicament la mel, aquesta ratafia, l'oli, la sal i qualsevol producte d'aquests. Els petits ens hem d'ajudar nosaltres mateixos, perquè si no ens ajudem nosaltres no ens ajudarà ningú. Potser en el fons sou el gran aparador que necessiten alguns dels petits productors, no? Molt bé. Des del col·lectiu el que intentem és també, com que molts d'ells estan a dintre l'associació, també és ajudar-los i al cap i a la fi és algo recíproc perquè ens ajudem entre tots, perquè nosaltres ens afavorim dels seus bons productes i Àpat Pallars... I és el nostre bon saber. Exacte. A Àpat Pallars hi ha elaboradors, productors i cuiners, per tant és una mica el cercle complet. No dic tancat perquè no m'agrada dir tancat, però complet, sí. Està tot el cercle. Tenim des de restauradors, hotelers,
turisme rural, elaboradors, transformadors, productors i vinyerons i empreses d'activitats també. Actualment som uns 88 associats. Molt bé, molt bé, molt bé. Tenim fer país entre tots. I tant, i tant, i Si tant. entreu a viujusa.cat, allí ens trobareu a tots. Sí, de fet, poc o molt, en tot el que és des de la pàgina web de Gastropirineus i les xarxes socials de Gastropirineus, tots els links de cada un de vosaltres, directe o indirectament, ja la gent els hi pot trobar. I anem alternant el gerret, que veig que en Dallós el David l'ha d'anar una mica fent perquè suï bé, no? Anar mullant. L'ha d'anar hidratant. I faltava encara l'amoniato, no? Que estàvem preparant l'amoniato aquí. Farem unes miques de xips i anirem amb amoniato. Bé, si algú, més que una pregunta, després, com sempre, us podeu acostar aquí, veure com ha quedat, fins i tot tastar una miqueta. Suposo que per les imatges que ens serveixen ja es veu molt bé, si ha hagut alguna pregunta, però continuem a cavall encara d'aquestes sessions fantàstiques entre, ja no dic professionals, però sí bons cuiners amb bons productes i parlant d'aquest territori, tant els de l'Àpat Pallars com aquesta associació de la cuina pirinenca de Cerdanya, doncs formen part d'aquests col·lectius que hem anat parlant aquests dies, en què s'ajunta la gent mai amb un esperit de competitivitat, sinó al revés, per sumar, i que han ajudat molt a que el Gastropirineus tingués aquesta vessant molt constructiva, perquè tant els que són de diferents establiments com els que són de diferents comarques han portat aquí coses que molta gent suposo que haurà descobert. Almenys jo des d'aquí dalt n'he descobert moltes i moltíssimes. Em faltava algun? Sí, la Montse ja em diu que sí. La Montse no xerra gaire, però ara és el moment, Ara és el seu moment. Va, Montse. Vinga, Montse. Tu pots. Aquí us presentarem ara un filet de vedella amacerat. Això és de... La vedella és ecològica, d'Ecocarn de Casa Masover. O sigui, ens la produïm nosaltres mateixos, fem el cercle tancat. O sigui, ens neixen els vedells a l'explotació fins que acaben engreixant-se fins que els servim al restaurant. Llavors, aquí tallem el filet a medallons i el deixem macerant una setmaneta o així a dintre l'oli, tal qual amb una bossa d'envasar al buit. Aquí el que hem volgut commemorar una mica, abans la meva padrina, o la nostra padrina, perquè som germans, és d'un poble que es diu Envall, a la Vall Fosca, i allà abans hi havia la tradició de quan es feia la matança, el llom, que és una cosa que normalment és molt estopenca, molt com la cuida sempre és seca, el que es feia era es confitava en una tina amb oli i llavors durant l'any es anava gastant d'allà. És un confitat per maceració, vull dir, aquí no farem cap tipus de cocció. És un plat que el vam tindre 3 anys a la carta i ara avui veníem aquí, creiem que és algo que potser surt de lo normal perquè menjar-nos el filet cru amb un stick tàrtar i potser sí que és més habitual, però així amb un tall és més difícil de veure-ho. I llavors el que farem una base d'unes quantes llanegues que vam collir la setmana passada, que tenim saltejades aquí escalfant-se una mica al bany Maria i bàsicament això. Aquest filet, com us deia la Montse, això només hi ha oli de cal portaler, sal i una mica d'herbes de buira que en diem nosaltres que no acaba de deixar de ser de farigola i romaní, que són les herbes que tenim allà. El boquet autèntic, això. Exacte. Doncs ells són de Casa Masover i l'Oriol d'Espallarès. Això de l'Es m'ha quedat, I a part d'aquest col·lectiu d'Apes del Pallars o Apes Pallars, doncs bàsicament el que venen també és donar-nos a conèixer els productes, però molt especialment el corder i la vedella. I mentrestant, en David i la Marta, de Cal Get de G, i del Tiró d'Alp, doncs continuen fent aquesta versió fantàstica del gerret en tot el que són els guarniments de productes del territori també. Com el tenim, el gerret? Bueno, ja va a poc. Sí? Avui no agafarà el punt per dintre, normalment trobem en sonda, però avui no cal, el que volem és aconseguir l'aspecte exterior, però no dona temps, seria una cocció llarga, poder 45 minuts només per arribar al cor, i estem intentant daurar-lo aviat i que quedi una peça molt maca per presentar-la. Perfecte. Doncs
Què, Montse, t'animes o no? Sí? Vinga. Acabarem el plat amb un formatge, no és de la nostra comarca, del Pallars Jussà, però bueno... No us hi direm. No, és del Ribagorça, és d'un poblet que hi ha... Sí, l'avantatge que tenim, la Vall de Manyanet, estem allà limítrof amb l'Alta Ribagorça i tenim una explotació d'ovelles de llet a Corroncull, a 6 quilòmetres, i bueno, és un clàssic de casa nostra, és un formatge serrat, i ara el que acabarem, aquest filet nascut, criat a la Vall de Manyanet, amb les llanegues collides al bosc de davant del restaurant, i aquest taneu de formatge de Corroncull, acabarem el... Per formatges, després de la sessió magistral de l'Enric Canut i de tot el que hem conegut aquí, no hi ha problema. Tots són fantàstics, no hi ha, diguem-ne, competència, cada producte és original i autèntic, per tant, es pot fer un viatge sensorial pel Pirineu només de formatges, i és bo que si el que necessites no el tens a casa el vagis a buscar a la comarca del costat, perquè això és precisament el que es pretén, no? I això com queda? Tal qual. O sigui que seria, ara potser diré una cosa una mica com un carpaccio en el sentit de la preparació, o sigui, com de cocció i així, de textura, molt gruixut. De textura, el que aconseguim amb aquest tipus, amb la vedella bruna, el que estem fent nosaltres, primera, si no està engreixada no la matem. Vull dir, això ho tenim... Quant de temps, més o menys? Bueno, estem matant sobre l'any, més o menys. Un any. 11 mesos, 13 mesos. Partim de la base de l'engreix, estem engreixant amb ecològic, el farratge el produïm tot nosaltres a la nostra explotació, i el que és el pinso estem produint el 50% també del pinso a l'explotació. Ja us dic, per molt que comercialment ens interessa vendre, si no està engreixada no la venem perquè estem fent malbé el producte. Aleshores, ara no es veurà perquè ja està tapada, està molt infiltrada. No, podem, si convé, ensenyar-la a càmera, així la gent quan s'acosti tindrem aquest pla, no? De fet es veia bastant, no? De fet, les vetes aquestes, que és el que en diem la infiltració, que és el que ens fa que sigui tendra, i per un altre cantó, que quasi bé ningú fa, que nosaltres sí que fem és la maduració. Creiem que la maduració és vital i estem madurant uns 17 dies. I llavors el que aconseguim que tinguem una carn tendra. Avui portem un filet, però a les últimes demostracions estàvem fent stick tàrtars amb la peça del cap de mort, que aparentment potser no és la peça idònia per fer un stick tàrtar, però la gent al·lucinava del gust, la tendresa que aconseguim amb la carn. I tant, jo precisament els carnívors, el filet està molt bé, però de gust, de consistència, de potència, i que toqui os i que toqui greix, hi ha moltes parts molt millors. El filet és el filet, molt bé, i per una part d'una cuina, per un tipus de plat, a veure si esteu amb mi, no ho sé, però de gust, és com si agafes l'espatlla o si agafes la cuixa, no? L'únic que pot ser una altra part de la vedella, aquest tipus de maceració, confitant maceració, per menjar-lo així al moment, que potser segurament no ens ho permetria. La textura sobretot. La textura sobretot, vull dir, això talles, tu fiques a la boca i se't desfà la boca. Jo crec que el secret aquí està amb la maceració. La maceració de la carn és el que aconsegueix que una part que sigui més fibrosa, si tu la deixes reposar, acaba sent prou tendra. No tendra, diguem, però prou. Precisament aquests dies també hem anat veient diferents tipus, des de gairebé el que es podria dir la part que es fa només en producte, la maceració sola per ella mateixa, fins a les que es fan amb greix o amb coccions molt lentes com el confitat que aquest matí hem vist. Tot això és el que aporta la cuina tradicional i que converteix els productes en productes que es poden conservar després i que ajuden molt, i fins i tot quan es fa amb sal o amb vinagre o amb el que sigui. I la gent de Cerdanya, que ja tenim, ja sento la Thermomix en marxa. Anem acabant. Estem fent uns xips. Xips de nap, xips cruixentes i quasi bé ja podem presentar... Aquí ens deia la Marta que s'ha d'anar molt en compte amb la... Amb que no es cremin, perquè el nap ja té un gust... Nap de G, Sí, es pots provar, De G, No, ja m'ho crec. Ara faig broma, perquè clar, el nap de G, si l'hem de començar a promocionar, ho fem avui, ja no pateixis. Diguem que no hi ha gaire diferència amb el detall tendre, el nap ja té un regust amarg, i ja ens agrada, i per això quan el glacegem amb una mica de sucre i tal, i mantega, doncs li dones el contrast. I si
Sí, evidentment si es crema, com tot agafa amargor, però el nap ja és molt immenjable. Llavors que diguessin que aquest marró seria el més tolerable, més ja és molt amargant. I la pregunta del milió és... Està a després, punt, està a punt, no, si està a punt ja. Com el serviríem? La peça entera a la taula i una mica en plan festa medieval? Nosaltres ho hem fet una mica en aquest o estil. aneu tallant pels costats? És una peça de festa, és una peça espectacular, no? Una mica d'espectacle s'ha de portar sencer a taula, no? Agraeix molt això, o la família, no? I els amics, no? El dia que arribes amb aquesta peça, i després té el ritual del trinxat, no? Sí. Anar tallant i anar servint, una tradició molt familiar, no? I molt maca, no? Per a l'anfitrió poder repartir plat a plat als comensals. Penso que és la manera més adient, no? de provar aquest plat. Aquesta seria la manera una mica a la tradicional, no? sí. De posar a mig la taula, com abans es portava el capó enter, Sí. a la cuixa de porc i... Ara el portarem aquí, tallarem i emplatarem un tall, no? Molt bé, perfecte. I d'aquí? Volíem parlar una mica... L'Oriol ja m'espera que arribi per posar cullerada. Tira. Volíem parlar una miqueta dels vins que hi ha al Pallars, val? Que ens hem descuidat les ampolles de vi perquè hem sortit pitant i quan hem arribat aquí hem vist que s'havien quedat allà, que algú les gaudirà. Però bueno, doncs només volíem fer S'han quedat en una casa de confiança o ja, De confiança, ja no compteu trobar-los a Madrid? de confiança, no s'han quedat pel camí. Bé. L'únic que volíem dir és això, és a dir, des de fa bastant temps que hi ha diversos cellers allà al Pallars que han apostat molt i fort i bé pel vi. Actualment n'hi ha 7 cellers que estan elaborant i embotellant el seu propi vi. I això a nosaltres, com a restauradors, també ens ajuda molt perquè, clar, podem lligar aquests plats amb els vins seus, podem servir els seus vins a les nostres cartes i realment vull dir que fer un recordatori, no? No sé si podem fer un llistat dels En tot cas suposo, parlàvem d'una web o unes xarxes de l'àpat. Tenim a... Hi són també? Sí, a la pàgina web hi són tot. Això sí que ho tenim bé perquè els vinyerons els hi tenim tots a l'associació. Molt bé. Van molt units a la nostra comarca, gràcies també a la feina que es fa des de promoció econòmica. Estan considerats vins de muntanya, vull dir l'alçada? Sí, vins de muntanya, són vins d'alçada. Llavors hi ha un projecte des de l'Ajuntament de Tremp que es diu El Teu Gust i allà hi som realment també productors, restauradors, vinicultors, tots. Bueno, el que intentem és donar valor a tots aquells productes i lo típic, no? Entre tots fer-ho tot, és a dir, cadascú unió fa el fa la seu força, costat no? i anar tots una mica a la una i a veure si ens podem posar d'acord, que a vegades fàcil no és. Però s'aconsegueix, estic segur, perquè quan es va per un objectiu comú s'aconsegueix. Ara això ja quedaria així, llest per menjar, els altres evidentment. Per tant, aquí ja tenim els 3 plats que han preparat la gent d'Àpat Pallars, en Josep Palau, la Montse Palau i l'Oriol Pallarès, ells dos de Casa Masover i ell d'Espallarès, que formen part d'aquest col·lectiu, que ens parlen de productes, parlen de territori i a més amb aquests altres que heu portat com la ratafia de codony, que aquesta la tindrem present, amb l'oli i els altres productes, els formatges evidentment i els vins, no? Sí, la ratafia és una de les últimes que ha fet Licors Portet, està a la Pobla des del 1883, estan fent una trentena de ratafies, una de les últimes és la del codony, que la fan per la Fira del Codony que es fa a Tremp. Va ser una mica la presentació. La veritat que ens omple d'orgull portar empreses a darrere amb 100 i pico d'anys d'experiència, perquè la veritat que quan ho presentes dius, ostres. I nosaltres contentíssims que Gastropirineu serveixi d'aquesta plataforma de donar a conèixer productes, productors, territori i gent que, jo sempre ho dic, no ens n'oblidem mai, el factor humà, que sou vosaltres, que ja sé que no ho feu gaire sovint, de pujar a l'escenari i fer una exhibició, però jo crec que ho estem portant molt bé. La gent, jo encara no he vist ningú que se'n vagi i diu ja en tinc prou, al revés. Què farem? Heu dinat? Jo crec que sempre queda un raconet, no? El cas del gerret, com dèiem abans, la cocció, fem un recordatori ràpid, molt lenta. Hem tingut 24 hores a 70 graus al forn de vapor
envasat al buit, i després el daurat hem posat a 200 graus, en aquest cas, 180 graus durant 40, aquest tipus de peça tan grossa, 45 una hora. Normalment el que fem servir de 2-3 quilos. Això per una parelleta fantàstic, no? Fantàstic, sí. Una parelleta que facin un sopar així íntim, sí, patam. una cosa romàntica, perfecte. No? I bueno, ara ja només trinxar-ho, no? Anem. Molt bé, doncs tindrem aquí doble vessant. Parlàvem del corder i de la vedella, i ja veus, hem fet aquí un petit despassejament molt constructiu i instructiu, perquè crec que l'aposta per als productes que no són sempre allò entrecot i filet és molt interessant. I després un altre, que és un clàssic, el que passa que, el que dèiem, te'l pots trobar com si fos un ossobuco, però com a clàssic, a part de la feina, doncs té presència, no? Aquí sí que tècnica i tecnològicament ajuda tot bastant. En aquest cas vosaltres he vist que portàveu l'envasat al buit, que ajuda molt perquè aquella idea que donàveu de posar els bolets ja en el moment de l'envasat de maceració. Bueno, la regeneració realment a dintre de la bossa t'ajuda molt amb els aliments. Exacte, ja impregna i gairebé quan el tornes a obrir hi ha una part d'aquesta maceració de la sinergia entre productes que ja s'ha fet i això, clar, ajuda moltíssim, no? Aquest matí parlàvem d'aprofitar l'aigua de deshidratar els bolets per fer-ne un brou i tirar-lo a l'arròs. Per tant, tot al final és una roda de recursos. I aquí hem aprofitat els naps per fer una creació una mica més evolucionada, que tot i que el nom de Parmentier és més antic que nosaltres. El que passa que, esclar, com que són afrancesats, sembla que ha de ser una virgueria. És un puré. És un puré. Un puré. Però aquí tens la diferència de que és un puré de moniato fet amb Thermomix, molt més fi, i el que podríem fer nosaltres manualment. Aquest és el de forquilla, el del suc de canell de tota la vida, no? Que s'ha de fer xafant. Mira, que ensenyarem a càmera les textures, perquè també la gent ho vegi una miqueta. Això és una cosa, menys mantega, el que vostè vulgui, però i això n'és un altre, agafa un altre color, mantega, lluent, molt més treballat. Per tant, tindríem aquí el gerret amb aquestes 3 elaboracions amb naps de G, atenció, de G, i que han fet en David i la Marta d'aquest col·lectiu de cuina pirinenca de Cerdanya, en què ja vam tenir una representació aquí en el seu moment amb la Núria, que porten doncs això, un altre cop parlant del mateix, no? La vedella ecològica de Cal Grauet, producte, territori i sobretot aquesta conscienciació que es pot fer gairebé tot i molt a l'abast i per extensió, igual que parlàvem dels Pallars, dels olis, els formatges, les verdures, els bolets i els vins, també a Cerdanya, vins, per tant, és una mica... Nap, col, vedella, cavall, formatges... Tenim molts productes. Ara Cuina Pirinenca participarà el cap de setmana vinent en la festa del nap a G. Properament farem la festa del trinxat i som molt actius en les activitats de la Cerdanya, gastronòmiques de la Cerdanya, i hi ha uns criding. Activitats de Cerdanya, activitats del Pallars, això és un no parar, estem contentíssims que aquí el Gastro Pirineus hagi servit de plataforma, d'aparador, i no sé si hi ha alguna cosa més a dir amb aquest corder, que heu insistit molt amb la xisqueta, que val la pena que la gent ho tingui present. Insistim molt amb l'ovella xisqueta i sobretot amb la vaca bruna dels Pirineus. Vaca bruna, ovella xisqueta, i aquí tenim la vedella ecològica, i com sabeu aquests dies hem parlat també del poltre i també de la vedella i de molts altres productes i dels formatges que més hem de dir, els que heu sigut avui al matí també, amb aquesta sessió fantàstica que ens ha fet l'Enric Canut parlant de tots els formatges dels Pirineus, que no en tindríem suficient amb una sola sessió. Si algú té alguna pregunta a fer, a part que d'aquí un moment podreu venir a veure-ho, tocar-ho, ensumar-ho, tastar-ho, perquè crec que això s'ha de fer. I insisteixo també el tastar, perquè sempre me diuen, sobretot un bon amic gastrònom i del sector, diuen, provar no, es prova un cotxe, i es prova un bolígraf, es prova una màquina, el menjar es tasta. Jo vaig dient tasta, per tant ho hem de tenir present. Doncs tenim la gent del Pallars, gent de Cerdanya, un aplaudiment per ells. Moltes gràcies. Agraïm moltíssim que
la gent del territori vingui fins aquí, expliqui les seves sinergies, aquests grups de gent que treballeu per una causa conjunta, i ho dic sempre, no ho fan cada dia ni cada setmana, però ajuden molt a transmetre amb aquesta manera tan plana d'explicar les coses, sobretot la preocupació pels productes i mentalització de que si s'ajuda des dels restaurants, els petits productors poden anar més. I no sé si hi ha alguna cosa més a afegir, però crec que amb aquesta sessió que gairebé fa de cloenda de la part de cuines en directe, doncs tancaríem una part també del programa Gastropirineus, a part de seguir, perquè encara seguim,